tercer pis d'un cub molt alt i gris. Cada finestra és un món que viu dins d'un altre món. Si l'obres de bat a bat, podràs sentir com el vent deixar entrar aquella història d'un que ja no té memòria. Si escoltes entre parets, tindràs la clara evidència que l'olor de llar de foc és motiu de confidència. Gent que s'explica secrets, gent que no sap ni qui ets, però truquen si els hi cal sal, perquè ets i seràs la veïna de dalt. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures, cadascú amb les seves pors. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures, tothom vol ser més millor. Visc en un tercer pis d'un cub molt alt i gris. Cada finestra és un món que viu dins d'un altre món. Si l'obres de bat a bat, podràs sentir com el vent deixar entrar aquella història d'un que ja no té memòria. Si escoltes entre parets, tindràs la clara evidència que l'olor de llar de foc és motiu de confidència. Gent que s'explica secrets, gent que no sap ni qui ets, però truquen si els hi cal sal, perquè ets i seràs la veïna de dalt. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures, cadascú amb les seves pors. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures, tothom vol ser més millor. Edifici. Un edifici és qualsevol construcció bastant gran on viuen o treballen les persones. Són edificis les cases, els palaus, els blocs de pisos, les esglésies, els teatres, etc. Ha sonat el telèfon. Sempre sona en moments inoportuns i de vegades trigo massa en despenjar-lo. Digui? Hola? No és cap veu. Un missatge. Un sobret a dalt de tota la pantalla sempre és una tentació. L'obro. T'espero. Vens? Suggeridora proposta. Començo a pensar quina deu ser la persona que m'està esperant. Consulto l'agenda, però no hi ha res apuntat. Una trucada equivocada. Una altra vegada el timbre del missatges. Vols venir d'una vegada?
Realment, algú en aquell lloc del món s'està perdent una cita important que pot canviar la seva vida. Un número mal marcat m'està donant sorpreses a mi i li està restant la vida a algú altre. Una altra vegada la vibració i el timbre del missatge. Però aquesta vegada sembla que la cosa és més encertada. Des que et vaig veure amb la teva camisa blava, les teves botes marrons i els teus cabells arrissats, que no puc pensar en cap altra cosa. Anàlisi sintàctica. Quina és aquesta cosa en què es refereix el meu comunicant desconegut o la meva comunicant impacient? Perquè és evident que això ja no és una trucada equivocada. Em miro al mirall d'una Prador i em veig allà amb la meva camisa, les meves botes marrons i els meus cabells arrissats. Miro al carrer a veure si hi ha algú, però en aquell moment el carrer és ben desert. Intento trucar el número d'on provenen les trucades, però em trobo amb la lamentable inscripció número privat. Pujo a l'autobús i em disposo a llegir el diari. Una altra vegada el timbre dels missatges. Em sento tan a prop teu que només hauria de canviar de cadira per asseure'm al teu costat. Un moment de pànic. M'aixeco com si la cadira m'estigués cremant el cul. Observo els altres passatgers de l'autobús, una dona de 100 anys, una nena de 6, 2 turistes que només fan que fotografies, 2 monges, un home amb la cara molt cansada i un mono ple de greix, una altra dona que aquesta almenys deu tenir 107 anys, el conductor, en qui tothom sap que no es pot parlar, un altre home que toca l'acordeó i passa el platet i un gos que ha entrat clandestinament. És evident que ningú busca la meva companyia, almenys d'aquesta forma. Per si de cas, baixo la parada que no és la meva i continuo el camí a peu. No hi ha més missatges. Però sí l'endemà. I l'altre. Que si m'ha agradat la pel·lícula que he anat a veure al cinema. Que bona que és la colònia que porto. Que no baixi les escombraries tan tard, que és perillós. Em sento vigilada, però alhora encuriosida. Demano als pocs amics i coneguts que no em truquin per aquest número. Vull tenir la certesa que l'únic que em trucarà és el meu desconegut comunicant. I així és. Contesto. Sí? Hola, li truco de la seva línia telefònica. Està satisfet amb la nova campanya contra la soledat mental? Si es vol abonar, ho pot fer pel mòdic preu de 15 euros al mes. Què? L'abono? Hola? Sí? Sí, naturalment. Bona.
Laura i la Núria es van conèixer per la música. Estaven ballant una cosa ràpida. Toma. Quan de sobte el discjòquei va posar una cosa lenta. Nights in white satin, never reaching the end. Dels Moody Blues. I van continuar ballant, encara més amb els ulls tancats, abraçant-se, fins que es van quedar soles a la pista. Llavors van continuar ballant a casa, a la platja, a l'avinguda, a l'escola. Just what the truth is, I can't say anymore, 'cause I love you. Yeah, I love you. I love Fins que es van casar. I llavors van posar aquesta música dels Moody Blues sortint del jutjat. Anys més tard, la Laura va conèixer l'Anna i van buscar un racó petit, un pis petit, de dimensions dolces per acollir la mort adulta. Em dius que el nostre amor va ser com un infant, que dones el teu cor als dies que vindran. Perdut i sense nord, mirall de coses velles, em dius que el nostre amor s'acaba a les estrelles. I van sentir una música d'en Toti Soler que parlava d'amor i que els servia per estimar-se sense presses i sense mirades. Llavors, cada vegada que la Laura sentia aquesta cançó en presència de la seva esposa, doncs quedava vermella i no sabia com mirar-la. La cosa va acabar petant. I el disc de la seva amant volant carrer enllà. I va començar un nou temps de buscar i de no trobar. Va conèixer la Roser. Que era molt culta. Allà també va haver-hi una nocturna de Chopin. Oh. La nocturna també es va acabar. I va conèixer la Sílvia, que li agradava el jazz. I que es passaven el dia estimant-se damunt del piano. I la Montse, que cantava en una coral i es passava el dia cantant amb els cors de l'exèrcit rus. Però un dia, la Laura va començar a tenir problemes d'oïda. I el metge li va recomanar que es posés uns amplificadors a les orelles. I així va anar perdent les xicotes i els cabells li van anar quedant blancs. Però li quedaven les músiques, que cada vegada sonaven més llunyanes i més fluixetes. I ara, amb les seves amigues, ja només parlava de músiques callades. Els Moody Blues, en Toti, el piano d'en Tete, o el calinca de veus mascles. Tot havia anat desapareixent sota l'estrèpit dels anys. La música l'havia costat els amors. I ara, sense amors, ja només li quedava una mica de música abans del gori-gori de la mort. Bé. Molt bé, molt guai.
Aquell dia estava preocupada perquè havia quedat sense líquid abrillantador. Seria difícil trobar-ne més, però calia que els metalls reflectissin la bellesa dels llocs. Estava tota sola, netejant la passarel·la on les guapes més guapes del món passaven amunt i avall. La meva bata blava no tenia res a veure amb aquells vestits tan estranys i tan bonics. Fa anys que netejo. En realitat, tota la vida. Primer va ser una necessitat familiar. Llavors es va convertir en una professió. I finalment s'ha convertit en una necessitat imperiosa. Imagina que vaig al metro traient les ditades de tots els metalls que veig. I aquell dia, per un error de càlcul, em havia quedat sense líquid abrillantador. Les ditades de les models semblaven grapes monstruoses si no hi passava ràpidament la veieta. Mentre la veu anava indicant les característiques de les models que anaven passant entre aplaudiments del públic i una música rítmica, vaig recordar que a l'altra banda de la carpa hi havia un armariet. Potser hi trobaria un líquid abrillantador, però seria difícil arribar-hi. Aquesta mena d'actes així de passes de models cada vegada es fan en llocs més complicats. Tindria que fer-ho per fora de la carpa, però ves per on aquell dia plovia a bots i a barrals. Ho tindria que fer pel mig de l'escenari. M'esperaria al costat de la porta on entraven i sortien les models. Esperaria un moment de foscor, aprofitaria per posar-me darrere de les últimes files i així arribaria a l'altra banda de la carpa. Mentre esperava que l'última de les models entrés amb les seves passes llarguíssimes, vaig aprofitar un moment de foscor i en aquell moment vaig trepitjar la moqueta. I en aquell moment, sense avís previ, es van tornar a encendre els llums. Es va tornar a engegar la musiqueta i jo vaig quedar ben enlluernada. Ja no podia anar ni cap a la dreta ni cap a l'esquerra i no recordava on començava el graó de mig metro que separava la passarel·la de la moqueta. Així que em vaig veure obligada a caminar lentament endavant, amb el cap ben enlairat i caminant com si ho fes per sobre una maroma. I la gent va començar a aplaudir, visca aplaudir, els fotògrafos m'ho acribillaven de flaixos i es van sentir bravos i olés. I al cap d'una setmana, a totes les festes elegants i discoteques, totes les dones anaven amb una bata blava i un rellotge Cartier al canell. Olé! Sí, senyor. Andrea, para. Ja. Gràcies. Visc al primer segona d'un edifici de 19 pisos, amb 19 llars que s'han de protegir, amb 19 habitacles plens de vida, 19 finestres on pots veure fotografies del que passa dins. Observo el meu edifici. Em fixo en el que passa dins, el que sento, el que intueixo, i llavors surten les històries. Primera, l'Àngela i el seu telèfon. Segona, la senyora Cérvoles i la seva màquina. Tercera, la Laura i la seva música. Segona, la Pili i la seva bata. Primera.
toda una vida estaría contigo. No me importa qué forma, ni cómo, ni cuándo, pero junto a ti toda una vida te estaría mimando, te estaría cuidando como cuido mi vida, que la vivo por ti. No me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre, que eres mi vida, ansiedad, angustia, desesperación. Toda una vida me estaría contigo. No me importa qué forma, ni cómo, ni cuándo, pero junto a ti. Pis de 3 habitacions, un menjador a sala d'estar, un bany i al fons el passadís la cuina. Hi viuen un matrimoni vell, sense fills. El pis és massa gran per ells. La buidor ho omple tot, la buidor i l'oblit. Em dic Mercè. Em diuen senyora Mercè. Acabo de complir molts anys, molts. I estic cansada. El meu home també ha complert molts anys, però ell ja no hi toca. Estic cansada. I no pas per cap exercici físic, sinó per haver d'estar cada dia, cada setmana, cada mes, al costat de l'home en qui vaig estimar i amb el dolor que ja ni tan sols em reconeix. Li porto un vas de llet i em tracta com si fos una cambrera. Li dic bon dia i em diu que no vol anar a l'escola. Li faig un petó de bona nit i em fumo una bufetada i em diu: però vostè què s'ha cregut, desvergonyida? Per calmar el meu dolor, he llogat una infermera que ve unes hores al dia i així jo puc sortir una miqueta i passejar-me, prendre el sol, per esvergir-me una miqueta. Avui m'he trobat la Consol, una amiga de joventut. De vegades ens trobem, fem el cafè i callem plegades. De vegades fins i tot parlem. I jo li dic: ai, Consol, si el veiessis, és que no en queda res del que era. I ell em diu: saps què passa, Mercè? Que hem volgut viure masses anys i ara no sabem què fer-ne. I jo li dic: sí, el que passa que els metges han sabut què fer amb el cos, però no han sabut què fer amb l'ànima. Consol, per què no puges a dalt amb el meu home i li fas una mica de companyia? Perquè diuen que qualsevol cosa que sigui trencar la rutina va bé per aquesta mena de malalts. Ella dubta uns instants, però puja, s'asseu al costat del meu marit i li diu: hola, com estàs avui? I ell obre els ulls, se la mira, li passa la mà tremolosa per la cara clivellada de la Consol i li diu: oh, Consol, quants anys que t'esperava. S'aixeca del llit i comença a recordar aquella llarga aventura a esquenes meves, aquelles trobades clandestines, aquell amor adúlter, aquelles nits trencades per l'alba, aquell dubte si engegar-ho tot a rodar i aquell últim petó. Si ens n'anem junts mai no podrem ser feliços.
amb una llàgrima cara avall, poso la mà a l'espatlla de la meva amiga i li dic, ja t'he dit que no hi tocava. Al sortir la meva amiga s'atura i em diu, perdona'm. I jo li dic, no t'haig de perdonar de res, m'has fet feliç. Bé, m'estic embalant. Sí, ja ho veig. Pis de 6 habitacions, 3 quartos de bany, 2 menjadors, sala d'estars i al fons el passadís, la cuina. Hi viu un matrimoni amb fills. Els fills ja no viuen amb ells. El pis és massa gran. La buidor ho omple tot. La buidor i el rancor. He despenjat el telèfon amb por. Era ell. L'home en qui un dia vaig estimar i que potser no se'n recorda. Fa mesos que no se'n recorda. Un petó de tràmit en anar-se'n i ni tan sols un petó quan arriba. Sé de sobres que se m'està escapant i que l'amor ja ni tan sols és companyia. He penjat el telèfon encara amb més por. M'ha dit... Hem de parlar. I m'ha indicat el nom d'un restaurant i una hora concreta. A vegades un acte tan difícil com el desig de parlar sona com una amenaça. M'ha dit... Hem de parlar. Jo no vull parlar de res, ni tan sols escoltar res. Ja em va bé el silenci. Quan un home diu hem de parlar, és senyal que ens vol dir alguna cosa que no voldríem escoltar mai. He arribat d'hora al restaurant, abans del que havíem quedat. Gràcies. He triat una taula arrecerada, discreta, podrem parlar tranquil·lament. Quan arriba em fa un petó a la galta, com si es tractés del petó de Judes. Parlem de coses antigues, desgranem silencis confortables, parlem dels fills que ja s'han fet grans. És evident que està a punt de deixar-me. M'ho dirà a les postres. Quan el cafè fumegi sobre la taula i l'import del compte estigui ja a punt perquè el cambrer se l'endugui. Un home solitari s'asseu a la taula del costat i demana el menú. Massa a prop. Qualsevol cosa que ens diem d'ara endavant serà escoltat per aquest comensal que ens ha trencat la intimitat. Ell se sent incòmode amb la presència de l'intrús. Intenta parlar en veu baixa. Jo simulo que no el sento. I ell s'avergonyeix d'haver de dir allò que ha vingut a dir en presència de l'intrús. Explica algun acudit. Diu que fa molts anys que ens coneixem. Diu que té pressa. Em fa un petó fraternal i se'n va. Sense haver gosat anunciar la nostra ruptura. Després, m'acosto a l'intrús que ens ha trencat la intimitat i li dic: em pensava que no arribaries a temps, però has arribat en un moment just. Gràcies per ser aquí. Al sortir, m'aturo a fumar un cigarro i sé que avui he guanyat un dia més. Caminem
pleguem a les esquenes motxilles de pedres que són el fruit d'una immensa solitud. Perquè jo ho puc fer, jo sempre puc. Perquè m'han dit que tothom se'n surt. I aquí entens, la meva cara és un dibuix del temps. Un temps bonic i dolç que jo he perdut per intentar recuperar-te a tu. I ara em cal intentar recuperar-me a mi. Perquè el camí continue, perquè el camí ha de seguir, perquè el camí no s'acabe aquí. I un llarg camí continue, i amb qui vull caminar d'ara endavant és amb mi. És amb mi. Pis de 20 metres quadrats, tot en un sol ambient. Cuina, menjador i bany. L'Andrea sempre està a la seva finestra envoltada dels seus instruments. Observa, olora i canta. Sempre canta. I aquí em tens, la meva cara és un dibuix del temps. Un temps bonic i dolç que jo he perdut per intentar recuperar-te a tu. I ara em cal intentar recuperar-me a mi. Perquè el camí continue, perquè el camí ha de seguir, perquè el camí no s'acabe aquí. I un llarg camí continue, i amb qui vull caminar d'ara endavant és amb mi. És amb mi. Caminem amb el temps, carreguem. Que bonica. Senyora Ferrofort, així quina edat diu que té vostè? Acabo de complir-ne, em diu el noi del viatge d'aventures, acabo de complir-ne 65 exactes. Vaig a dir, senyora, que no aparenta l'edat que té. Doncs ja que no aparento l'edat que tinc, li demano al noi, l'Àngel, que em pot tractar de tu. De fet, li he demanat el nom per fer-me confiança, das a la qual encara hi afegeix una altra informació. Em dic Àngel i seré el seu instructor de vol i de caiguda lliure. Saps, Àngel? Aquells són els meus amics i m'han convidat a això com a regal d'aniversari. Ha estat una sorpresa i ara no m'hi puc fer enrere.
Aquest noi no esborra mai el seu somriure d'instructor, però ara sembla que la cosa es posarà una mica solemne. Mira, Petra, el reglament ens impedeix d'agafar persones de més de 65 anys que no portin un certificat mèdic. Però com que avui és el teu aniversari, posarem data d'ahir. Ja saps que això és una activitat de risc. Pujarem aquell bimotor uns 2.000 metres. Un cop a dalt fa molta i molta fred. Posaràs l'anorac que et donarem en tot l'equip. Llavors ens lligarem tots dos, jo al darrere i tu al davant. I ens llançarem a una velocitat que ni t'explico. Quan arribem a uns 500 metres, obrirà el paracaigudes, sentiràs un cop molt fort. I baixarem planant, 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 fins al camps que tenim aquí davant. Caram, sembla molt emocionant. Doncs mira, si n'estàs segura, signa aquí, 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 aquí. Serà la sensació més forta de la teva vida. A la solitud del vestuari penso que la vida ja m'ha donat sensacions fortes i que de totes me n'he sortit prou bé. L'etapa de la militància clandestina a la universitat, la detenció a la comissaria, o l'etapa esportiva, pujant uns 8.000 a l'Himàlaia, o l'immersió al Mar Roig. La vida també m'ha donat sensacions que no tenen res a veure amb el cos. La mort de la que tenia que ser la dona de la meva vida, la traïció d'una gran amiga, o el desencís dels meus propis ideals polítics. Quantes vides hi caben en una vida? I avui, ja ho veieu, aquí en teniu, el dia de la meva jubilació i posant-me el casc. Encara tinc família i amics que em volen fer volar sense ales. Potser una nova vida comença. L'Àngel treu el cap i em diu, a punt? A punt. Anem lentament cap a l'avió, que ja té els motors engegats. Miro la terrassa i veig allà els meus amics acomiadant-me i fent-me fotografies. Quan pugem a l'avió, hi ha molt de soroll. I a part del pilot només som l'Àngel i jo. Molt bé! Ara tu tranquil·la, no obris la boca, que aquesta velocitat l'aire pot dificultar la respiració. Tu no facis res, deixa'm a mi. I si tens alguna dificultat, tu el pols avall i jo ja estaré al cas. I si per un cop de vent anem a parar al mar, no pateixis, que s'inflarà el salvavides i ens vindran a buscar de seguida. Mentre l'Àngel em dona les instruccions, m'entra com una suor freda dins el vestit. L'alçada em mareja com mai i el pols em batega molt i molt fort. Dubto de dir-li a l'Àngel que no m'hi veig encara, que aterrem una altra vegada. Però ja és massa tard. S'obre la porta i l'Àngel, fermament lligat a mi, salta al buit. A partir d'aquí tot és fàcil. Una petita flipada al pit. I la sensació que en comptes d'anar avall, cada vegada m'allunyo més de la terra. Espero el sotrac del paracaigudes en obrir-se. Però en comptes d'això veig com l'Àngel desplega completament les seves ales i se'n va volant cap al cel enduent-se la meva ànima. El cos va ser enterrat en la intimitat. Només va quedar una esquela petita a l'avantguàrdia. El cos va ser enterrat en la intimitat. Només va quedar una esquela petita a l'avantguàrdia. El cos va ser enterrat en la intimitat. Només va quedar una esquela petita, petita a l'avantguàrdia. El cos va ser enterrat en la intimitat. Només
va quedar una esquela petita, petita. A l'avantguàrdia. Tot està enterat, limitat, ens va quedar una esquela petita. Andrea! Ja està. Ai. Molt bé. Guai. A l'avantguàrdia. Àngel. M'ha agradat. La paraula edifici vol dir fer temple. De l'origen del nom sembla desprendre's que els primitius edificis van servir per albergar el foc, evitant que l'apagués la pluja o el vent, la qual cosa no ha d'estranyar quan seguim dient llar a l'habitatge. La senyora Cérvoles, del primer segona, acaba d'acompanyar el seu marit a l'aeroport. El senyor Cérvoles, un home alt, amb un vistós serrell ros, viatja molt. Se'n va a un congrés als confins de la Xina. Els negocis són els negocis. Tot i això, el senyor Cérvoles li diu a la seva esposa que encara que sigui lluny, que serà a casa al cap de 3 dies per celebrar plegats el seu aniversari de noces. Ves en compte, amor, jo també t'estimo. El senyor Cérvoles agafa un vol que el durà fins a París per enllaçar amb un altre vol que el durà fins a la Xina. Però en comptes d'això, el senyor Cérvoles surt de l'aeroport, fa un parell de trucades i el passa a recollir un cotxe veloç i petit que el portarà a autopista enllà cap a un hotel normal. La conductora, una dona jove i atractiva, li diu que ho ha preparat tot per passar un cap de setmana d'amor intens a l'hotel Amor. Les promeses de la Chantal es compleixen. S'estimen apassionadament, corren per la platja, dinen i sopen els magnífics productes de la Normandia. De tant en tant el senyor Cérvoles truca a la senyora Cérvoles i li diu que la feina va bé, que està en un lloc desconegut de la Xina, però que no pateixi, que serà a casa per celebrar el seu aniversari de noces, que l'estima molt. La Chantal i el senyor Cérvoles han posat el despertador ben d'hora perquè ell pugui tornar a l'aeroport i ser a Barcelona a l'hora de dinar. Però quan baixen a recepció a fer el check-out, el director de l'hotel els diu que no podran sortir. Però què diu? Però si ells agafar un vol d'aquí 3 hores. Em sap greu. Però un virus ha atacat l'alimentació de l'hotel i han decretat una setmana de quarantena. Ordres del Ministeri de Sanitat. La Chantal està contenta. Li diu que serà una setmana apassionada. El senyor Cérvoles no tant. Es preocupa per si la seva salut corre cap risc, però no, es veu que només són mesures de precaució. Però com li dirà la senyora Cérvoles? La truca. Li diu que la feina no va tan bé com semblava, que li sap molt greu, però que s'ha de quedar uns dies més. Perdona'm. I ella, comprensiva, li diu, no t'amoïnis, ja ho entenc. Diumenge, dilluns, dimarts, i l'energia de la Chantal sembla que no tingui límits. El senyor Cérvoles, amb la tovallola a la cintura, surt un moment al balcó de l'habitació de l'hotel. La Chantal, darrere seu, surt per tornar-lo a fer entrar-lo. Han estat un moment. Però a davant de l'hotel hi ha un centenar de càmeres de televisió per cobrir aquella notícia d'aquella insòlita quarantena d'un hotel francès. Han estat uns segons.
però són retransmesos per totes les televisions del planeta. La senyora Cérvoles veu l'evidència i pensa en el futur. Arriba la llibertat. El senyor Cérvoles arriba a l'aeroport. La senyora Cérvoles l'espera i li dona la benvinguda. Així passen uns dies. I no li diu res del que ella, i només ella ha vist. El seu marit, presumptament a la Xina, lluint el seu serrell ros en un balcó d'un hotel francès al costat d'una jove franceseta. Passen les setmanes i un dia el senyor Cérvoles rep una carta de l'Hotel Amour demanant-li disculpes per totes les molèsties ocasionades per culpa d'aquest virus i regalant-li una setmana amb tots els gastos pagats a l'habitació de sempre. El senyor Cérvoles truca a la Chantal. S'inventa un altre viatge, aquest cop a Sud-àfrica. La Chantal l'espera a l'aeroport i tornen a ocupar l'habitació de sempre a l'Hotel Amour. Però aquest cop sense cap por de cap virus i amb tota la passió del món. A l'arribar el senyor Cérvoles no l'espera ningú. Quan entra a casa no hi ha res, ni un moble, ni un got, ni una forquilla. I allà, al bell mig de l'habitació, li deia que l'estimava. La senyora Cérvoles ha escrit una nota que hi diu: anaves a canviar de vida? Ves a la Xina a veure què hi trobs. Per cert, la casa l'he venuda i a tu et regalo. Visc en un tercer pis d'un cub molt alt i gris. Cada finestra és un món que viu dins d'un altre món. Si l'obres de bat a bat, podràs sentir com el vent deixar entrar aquella història d'un que ja no té memòria. Si escoltes entre parets, tindràs la clara evidència que l'olor de llar de foc és motiu de confidència. Gent que s'explica secrets, gent que no sap ni qui ets, però truquen si els hi cal sal, perquè ets i seràs la veïna de dalt. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures, cadascú amb les seves pors. Vides interconnectades per escales o ascensors, cadascú amb les seves neures, tothom vol ser més millor.